Tant com confrontar polítiques de dretes o antiecològiques o autoritàries, havíem de ser també i sobretot la força política de l'alternativa. Sí, la força política amb capacitat de posar sobre la taula, de manera propositiva, positiva, constructiva, alternatives. Per tant, un model d'acció política que diu no quan ho ha de dir, que no s'arronsa davant de qualsevol mena de conflicte polític, però que és capaç de situar alternatives a les polítiques, des de valors de solidaritat, d'ecologia, de llibertats, i que és capaç de situar també alternatives a la vella política municipal amb una manera de fer, amb transparència, amb diàleg, amb participació. I deixeu-me també que us posi alguns exemples d'això, perquè ha estat molt important per nosaltres anar construint també capacitat d'alternativitat a les polítiques i a la política en aquest primer any a Barcelona. Són molts exemples, deixeu-me que triï alguns per il·lustrar una miqueta aquesta idea. Mireu, jo us deia, des del punt de vista de les polítiques econòmiques i de l'ocupació, Convergència a Trias està molt atrapat pels actors de la vella economia, però nosaltres hem aconseguit arrencar del govern el compromís que hi haurà, per exemple, un pla de promoció del comerç just o un pla de suport al teixit empresarial de l'economia verda a la ciutat. I apretarem perquè això sigui així. Apretarem. I si aconseguim que al costat de totes aquelles iniciatives econòmiques que hem confrontat es vagi obrint pas aquest pla de suport al teixit empresarial de l'economia verda, nosaltres hi serem, esclar que sí. Perquè aquesta és una alternativa que connecta molt amb els valors que nosaltres defensem en política econòmica. O mireu, en les polítiques socials. Sí, hem arrencat el compromís del govern de la ciutat de preservar el pla d'inclusió i l'acord ciutadà per una Barcelona inclusiva, o que davant de la realitat dels assentaments d'infrahabitatge que avui tenim sobretot en el districte de Sant Martí, no hi haurà prioritàriament ni solucions policials ni solucions d'higienisme urbanístic, sinó que hi haurà solucions on la realitat de les persones i el suport a les comunitats. I això, per tant, vol dir atenció social i inserció laboral i accés a l'habitatge seran la guia d'aquestes intervencions. O, per exemple, sí, hem aconseguit que avui les beques menjador segueixin sent una prestació universal a la ciutat. I ens ha costat, perquè, mireu, la primera retallada estrictament municipal que es van fer en política educativa va ser reduir un 25% el pressupost de beques menjador a la ciutat després que nosaltres en el govern aconseguíssim la plena universalització d'aquestes beques a la ciutat. Doncs bé, aquí vam apretar, vam aconseguir el compromís del govern i avui s'ha restituït aquest dret de que qualsevol família, que qualsevol nen o nena que compleix les condicions de la convocatòria no pot quedar exclòs d'una beca menjador a la ciutat. O en matèria de mobilitat i medi ambient. Una alternativa que nosaltres hem treballat, si voleu, amb molta intensitat i que també hem aconseguit aquí arrencar un compromís del govern de que es podrà anar tirant endavant, que és la proposta de les superilles, com un instrument de redistribució democràtica de l'espai públic a les ciutats. Les superilles com a espais urbans alliberats del cotxe i, per tant, al servei de les persones, dels vianants i de modes de desplaçament públics i no motoritzats, de la bicicleta a la ciutat. Una proposta que el mandat passat ja es va començar obrint pas a la ciutat, sobretot en els nuclis històrics de la ciutat, des de Sant Andreu a les Corts, des de la Ribera a Gràcia, però que la gran assignatura pendent és projectar-la al teixit cerdà, a l'Eixample, a Sant Martí, etc. Perquè, mireu, a Barcelona només el 19% dels desplaçaments es fan en cotxe. Només. La resta es fan a peu o en transport públic. Per tant, és profundament antidemocràtic que els cotxes marquin la política de mobilitat de la ciutat. És profundament antidemocràtic. Això s'ha d'anar revertint a través de polítiques de transport públic, i tant, però també a partir de polítiques de reducció estructural de l'espai dels cotxes a la ciutat. I en polítiques urbanístiques, home, doncs alguna cosa important també hem aconseguit en aquest primer any. Per exemple, que malgrat el que diu la llei òmnibus del govern de la Generalitat a Barcelona, mantinguem en l'accés a l'habitatge en protecció oficial el registre únic en sorteig, important, com a mecanisme de garantia, d'imparcialitat. O un tema també puntual però important, i és que a petició del nostre grup, el mes passat, el govern de la ciutat es va comprometre a
requalificar com a equipaments les finques de Sant Pere més alt perquè sigui definitivament impossible l'hotel del Palau. Cosa molt important. No feia gaire que es feia un acte en el Palau de la Música, que el Josep Maria Montaner també hi va participar, home, que visualitzava molt bé aquesta nova complicitat entre la nova Junta del Palau i els veïns del barri, que es conjuraven perquè definitivament fos impossible que allà s'alcés l'hotel de luxe del Palau. Doncs bé, apretarem perquè aquest compromís del govern de retornar la qualificació d'equipament a aquelles finques i que per tant allà hi hagi un equipament públic, musical o obert al barri fet en complicitat amb els veïns sigui també possible. En polítiques de fiscalitat hem arrencat el compromís del govern, per exemple, d'estudiar que a Barcelona hi hagi, com hi ha a alguna altra ciutat, una taxa municipal que paguin els bancs i les caixes que tenen caixers en el carrer, perquè hi hagi una contribució dels que més tenen també a la fiscalitat municipal o que hi hagi un sistema de tarifació social, de tal manera que mai la renda d'una família pugui ser una barrera d'accés per entrar a gaudir de qualsevol tipus de servei públic municipal. Per tant, sí, alternatives a determinades polítiques del govern de Convergència. Però jo també us deia, mireu, nosaltres hem fet la reflexió que la nostra alternativitat no només és respecte a les polítiques, sinó a una manera d'entendre i practicar la política municipal. Però més enllà d'això, hem estat en els conflictes i en els espais socials que els articulen. No adherint-nos, no, treballant, pencant, des del primer moment. Hem estat des del primer moment a la plataforma 03 i des del primer moment en Aturem Eurovegas i des del primer moment a Salvem el Port Vell i des del primer moment en les campanyes de la unitat contra el racisme i el feixisme, sí. I en la plataforma Aigües Vida, en aquells espais socials que articulen els conflictes que avui s'estan generant a la ciutat a partir de les polítiques antisocials o antiecològiques del govern de Convergència i Unió. I hem estat en totes aquelles mobilitzacions de base urbana. Hem estat en les mobilitzacions de la FAM contra la retallada dels drets civils i en les mobilitzacions pel tancament del CIE de la Zona Franca i en les mobilitzacions pel tancament del casal nazi del Clot. I hem estat en les mobilitzacions perquè a Nou Barris arribi a ser una realitat la plaça de la República i en les mobilitzacions perquè aquí al Raval es deixin de criminalitzar les treballadores sexuals que exerceixen la seva professió en unes condicions d'enorme vulnerabilitat social. Per tant, sí, hem estat en aquesta dimensió relacional d'interacció amb la ciutadania i això ha format part també de la nostra manera d'entendre la política a la ciutat. Per què no? Perquè no ens volem desentendre del nostre compromís en seguir transformant i millorar la ciutat, encara que això ho fem des de l'oposició i sense perdre, sense renunciar, sense cedir ni un sol mil·límetre el nostre perfil de força opositora nítida que no flirteja políticament amb Convergència. Aquest equilibri és el que haurem d'anar aconseguint i haurem d'anar tirant endavant. I mireu, ens queden 3 anys de mandat. 3 anys de mandat que seran complicats, que seran difícils, però que haurem d'omplir també, que haurem d'omplir de molta feina, de moltes il·lusions.